Esa es para toda película. Clar, per això m'encanta. És que a mi em para... de tots tres el meu preferit també, si dic la veritat. No, però m'agraden molt els altres dos també, perquè aquest de la Maltropo que és molt maco, més la posició que estava, que només agafant la silla, aquest altre del paisatge també com de lluna de mel, com utòpica, també m'agrada, saps o no? O sigui, és com... Són macos. Els has fet molt graciós. Ui. Aquí, entra un plano? No. No, no hauria d'entrar. Ah, ja sé on ho hem de posar. Allà. Mira, aquí ho hem de posar.